O la veus polèmica a Lleida pel fet que la Paeria hagi autoritzat a la comunitat islàmica de la ciutat saltar-se el confinament per fer la crida al Ramadà des del baluar de la Reina de la Seu Vella. L'acció es va fer divendres quan 5 membres de la comunitat islàmica van instal·lar un equip de megafonia a la Seu Vella i van difondre una oració. Un fet mai vist a Lleida, ja que en condicions normals aquesta crida es fa a la mesquita, és a dir, a l'espai habilitat per a l'oració, en aquest cas el Palau de Vidre. La regidora d'Educació, Cooperació, Drets i Feminismes de l'Ajuntament de Lleida, Sandra Castro, va compartir el moment de la crida a l'oració a Twitter. Pell de gallina, bonic i molt emotiu escoltar la crida al Ramadà des del baluar de la Reina. Aquest any el viuran des del confinament sense poder fer els precs comunitaris, va tuitejar. De la seva banda, el portaveu del grup municipal del PP, Xavier Palau, denuncia que la Paeria hagi permès la crida a l'inici del Ramadà des de la Seu Vella. Ho qualifica de fet insòlit, inusual i exabrupte en aquests moments de confinament. A més, assegura que aquesta acció genera crispació i discrimina els catòlics, els quals no han tingut cap tipus de concessió durant la Setmana Santa per la suspensió de tots els ritus i processons arran de la Covid-19. Palau assegura que respecta totes les llibertats ideològiques i religioses, però considera que l'acció de la comunitat islàmica és una vulneració dels drets fonamentals del conjunt de la ciutat, ja que, segons Palau, la megafonia ha obligat a tots els ciutadans a escoltar la crida, malgrat no ser la religió majoritària a la capital del Segrià. Palau ha lamentat que sembla que ens imposin una creença. Pel que fa a les recomanacions que fa el Departament de Justícia de la Generalitat sobre la celebració del Ramadà 2020, al punt número 8, on es pregunta si es poden fer al·locucions o difondre missatges per megafonia de manera pública, el document detalla que, atès que no hi ha celebracions públiques ni espais delimitats per a poder celebrar-les, de manera general no es poden utilitzar mitjans de megafonia en espais públics. Els espais privats, amb visibilitat externa, com ara finestres o balcons, poden ser escenaris de manifestacions religioses o d'altres tipus, respectant sempre, això sí, les normes de convivència i respecte als veïns i protecció del paisatge urbà. Davant de qualsevol dubte, detalla el document, cal consultar l'Ajuntament.